Hola, sóc David Puertas, autor dels llibres de música de l'editorial Casals. Aquesta nova proposta basada en les situacions d'aprenentatge. La principal idea que m'ha portat a fer aquests llibres és la de fixar-me en l'entorn de l'alumne. Com viuen els nois i noies i a partir de mirar el seu entorn, d'allò que tenen més a prop, fer una mirada musical a tot allò que ells viuen. Qualsevol de les coses que viuen es pot mirar des del punt de vista de moltes de les matèries que es treballen a l'institut, però també des de la mirada de la música. Jo soc músic, a més soc periodista, però sobretot soc professor de secundària. Fa 20 anys que dono classes a l'Institut Can Puig de Sant Pere de Ribes. Abans havia estat en altres instituts, però ja fa molt de temps que tinc l'oportunitat de posar en pràctica el meu projecte musical amb els companys de l'àrea i amb la resta de professors i professores de l'institut. I tot el que trobareu en aquests llibres de l'editorial Casals, la particularitat que té és que tot ha estat fet a l'aula. És a dir, són uns llibres fets des de la pràctica, també des de l'error, perquè en 20 anys, evidentment, un s'equivoca molt, però gràcies a l'error i a la reflexió sobre allò que fem, podem anar avançant. Moltes de les coses que he fet a l'aula les he posat en aquests llibres i la línia que trobareu en ells és que tot és perfectament aplicable a l'aula. Com us deia, la principal idea és aquesta, la mirada musical cap a tot allò que els passa, als nois i noies. La realitat, el que ells viuen cada dia, des que es lleven fins que se'n van a dormir, passen moltes coses que es poden mirar des de la música. Les propietats del so, l'acústica dels espais, els ritmes vitals, tot allò que ells viuen, una cosa és al matí, l'altra és al migdia, l'altra és a la tarda, l'altra és a la nit, tot això es pot fer es pot analitzar des d'una mirada musical. Hi ha una pràctica en aquests llibres que va més enllà de les notes musicals. Evidentment hi ha el llenguatge musical, els solfeig, els ritmes, la lectura, l'escriptura, els acords, tot això hi és, però a mi m'agrada anar una miqueta més enllà de les notes musicals. En tot cas, que les notes no siguin una trava, no siguin una pega per poder parlar de música i sobretot per poder fer música. Proposem molta reflexió sobre el so, què és música i què no ho és. Evidentment, nosaltres ja sabem que això no té una resposta fàcil, però es tracta que ells puguin valorar això, puguin contrastar-ho, les diferències entre so i soroll, això ja els fa començar a rumiar, com fins i tot el soroll es pot integrar dintre de la música. Parlarem dels gèneres, de la música popular, de les músiques tradicionals. Moltes de les situacions d'aprenentatge parlen de la música en la societat. Això crec que és molt important, que ells la puguin viure, perquè al final la música, alguns d'ells s'hi dedicaran a la música, tant de bo, però la majoria no, i això vol dir que la música la poden deixar una mica de banda, però això no és cert. La música els acompanyarà tota la vida. La música a tothom ens acompanya tota la vida. I si podem fer-ne una reflexió des d'aquestes edats, entre els 12 i 15 anys, doncs jo penso que tot això els pot ser molt, molt útil per la vida. També treballarem la música com a eina de cohesió social, d'una banda, el treball en grup, perquè es coneguin entre ells, i també com a eina d'autoconeixement. La música, la creació musical, el poder deixar-te anar, fa que et coneguis millor. Si aconseguim crear un clima per la creació a l'aula, això ens serà molt fàcil de trobar. Cadascun d'ells intentarà trobar quina és la seva tessitura. Una cosa és la tessitura que tens a primer d'ESO i l'altra és quan ja estàs a quart, estem en un moment de canvis físics molt importants, i la creativitat. El que hem de fer a partir d'aquests llibres és impulsar la creativitat. Hi ha moltes propostes de creativitat perquè no només segueixin una pauta, no només llegeixin una partitura, sinó que ells puguin ser lliures a l'hora de crear. Com us deia, això està estructurat a partir de situacions d'aprenentatge, cadascuna té uns objectius concrets, en cadascuna d'elles es treballen algunes de les competències específiques de la nostra àrea, no totes. Evidentment, al llarg del llibre es treballen totes, però cada situació d'aprenentatge en té algunes. I cadascuna d'aquestes competències, que va lligada a diferents activitats, té uns sabers específics, uns sabers concrets, que són els que ens marca la normativa,
I n'hi ha d'altres, la normativa no els marca, perquè ja veureu que són absolutament indispensables per poder complir tot el que diu la nova normativa. Aleshores, el que us explicaré una mica per sobre quines són aquestes situacions d'aprenentatge o quins són els temes que tractem, no? Però l'objectiu sempre és el mateix, que els nois i noies visquin la música com un element indispensable en la seva vida i que els faci vibrar. Si ells vibren amb la música, no només escoltant-la, sinó creant-la, fent que siguin ells partíceps, ja ho tenim guanyat. L'objectiu d'aquests llibres és aquest, fer que els nois i noies vibrin amb la música, que els remogui alguna cosa. Les situacions d'aprenentatge són molt diverses. En tenim des de unes que treballen la música pop, altres la música clàssica, altres la dansa també hi és en diferents moments d'aquests llibres, la història de la música, per saber on som, l'anàlisi de la nostra cultura occidental i, com us deia abans, molta cultura popular, molta música tradicional, aquella música que és la més propera geogràficament amb ells, encara que la més propera sigui la música pop, la que ells consumeixen per televisió i els programes que ells segueixen. Bé, en el primer llibre, proposem una activitat d'aprenentatge per començar, que és elaborar una llista d'èxits per parlar sobre els gèneres. Cadascun d'ells haurà de pensar quines són les músiques que més li agraden, les que ha sentit, les que no, comparar-les amb les dels companys i elaborar un top 10 de les músiques de la seva classe en concret. Això ens permet que cada any que fem servir aquest llibre, cada any que fem aquesta activitat, la llista serà diferent, perquè l'alumnat que tindrem serà diferent. Després tenim la creació d'un grup de música. Sabem que això és complicat dintre l'aula, i més quan tenim molt d'alumnat, però sí que reflexionarem sobre quins són els instruments musicals, quines són les característiques de la veu, els proposarem que analitzin els espais de l'institut on es podria organitzar un concert i els analitzarem des del punt de vista d'entrades, sortides, quanta gent hi cap i, naturalment, des del punt de vista acústic. Parlarem de temes com l'eco, la reverberació, les qualitats del so, tot el que té a veure amb l'alçada, durada, timbre, etc. Organitzarem també una audició, parlarem amb la federació, amb l'AMPA, amb la Federació de Pares, a veure si ells ens donen idees de quines eren les músiques que escoltaven ells, i també podem muntar un mapa sonor de tot l'institut. És a dir, són activitats molt pràctiques que es poden aplicar molt a cadascun dels centres on puguem treballar amb aquests llibres. I després, pel que fa a la interpretació, bé, per exemple, proposem cançons pop, cançons de música clàssica, cançons d'espirituals negres, música tradicional. Veieu que vaig dient la paraula cançó constantment. I és que sí que hi ha propostes d'interpretació instrumental, però jo hi crec molt en la interpretació vocal. I és la més fàcil de fer en una aula nombrosa. I aleshores el que farem és fer aquestes propostes de cantar, de fer cançons a una veu, a dues veus i a tres veus també. A tres veus, a vegades amb obstinats rítmics i demés, no? Quines proposarem? Per exemple, una cançó popular, Joan del Riu. Joan del Riu n'és arribat amb un plat de confitura. Joan del Riu n'és arribat amb un plat de raïmet. N'ha portat un violon per fer ballar els minyones. N'ha portat un violon per fer ballar tot el món. Com veieu, és molt senzilla, harmònicament molt senzilla. He fet només 4 acords. I en el llibre la proposta per cantar-ho no la faig jo. I ja heu vist que canto molt bé, però ens la farà una experta en música vocal, una experta en vocalitzacions i també en fer cantar adolescents. Es diu Meritxell Tarragó i veureu que hi ha uns vídeos, tutorials, que ens ensenyen cadascuna d'aquestes cançons. Són vídeos que funcionen molt bé perquè ens va ensenyant com fer aquesta cançó pas a pas, de manera que des de l'aula podem anar repetint els trossets que necessitem tranquil·lament, tantes vegades com vulguem, perquè tenim una professora en la distància, una professora virtual, que ens ensenyarà a cantar totes aquestes cançons. La primera veu, la segona veu, a posar-ho tot en conjunt, i veureu que d'aquestes propostes en tenim 6, una per cada situació d'aprenentatge.
En el segon llibre també tenim aquest mètode de treball. A més, hi posem els acords en les cançons, per si voleu treballar-ho en piano, en guitarra o en ukelele. També tenim un petit tutorial d'ukelele, és un instrument que els darrers anys s'ha posat molt de moda en l'entorn escolar. És fàcil de fer anar i amb els 5 o 6 acords bàsics ja pots cantar moltíssimes cançons. Doncs bé, en aquestes que proposem també hi posarem la part d'ukelele. Com us deia, en el segon llibre, que també naturalment està estructurat per situacions, la primera de les situacions d'aprenentatge que proposem és que els nois i noies que ja fa temps que estan a l'institut ensenyin com és l'institut en els de primer, però l'ensenyin des del punt de vista musical i acústic. És a dir, que ensenyin les diferents parts de l'institut, el gimnàs, el menjador, si n'hi ha, consergeria, els laboratoris, i que identifiquin cadascun d'aquests espais amb una música. Aquí comencem a parlar del tema emocional, com la música ens provoca unes certes emocions i com aquestes les identifiquem amb alguns espais de l'institut. Naturalment parlarem de música descriptiva i de tot el que té a veure amb l'expressivitat que té la música. Tenim una altra situació d'aprenentatge on proposo de fer un podcast radiofònic. Jo he tingut la sort de treballar molts anys en ràdio i és un format que va molt bé per explicar coses. A més, un podcast pot durar 3 minuts o en pot durar 20, segons les necessitats que tinguem. Parlarem també dels programes de mà. En la música clàssica és molt habitual el programa de mà, vas a un concert i un programa de mà. Doncs bé, a partir de l'elaboració d'aquests programes de mà podem parlar de com era la música abans, la nomenclatura, què vol dir simfonia en mi bemoll, o per què hi ha simfonies que tenen nom i d'altres que no tenen nom, la patètica, la coral, la sinfonia militar, totes aquestes, la heroica, en canvi n'hi ha d'altres que no en tenen, doncs també treballarem tots aquests aspectes de la música clàssica en aquest sentit. Parlarem de la nostra música, hi ha molta música catalana en aquests llibres, perquè crec que tenim un patrimoni nostre molt important, i no parlarem només de les sardanes, de les jotes, dels balls de bastons, dels ritmes dels diables, sinó que també parlarem de la nostra música clàssica, Albéniz, Granados, Eduard Toldrà, i si tirem enrere, Ferran Sors, tots els compositors renaixentistes també, i són posats en els llibres en diferents moments i els podem treballar sempre a partir d'aquestes situacions d'aprenentatge. També en tenim una que parla de les tribus urbanes. Ja sabem que avui dia això de les tribus urbanes ha canviat una mica, però sí que ens serveix per parlar de gèneres musicals i, sobretot, de la implicació que té la música en la nostra societat. Hem de tenir en compte que els nois i noies s'identifiquen molt amb la música. Naturalment s'identifiquen molt amb un grup urbà o amb un grup d'amics o amb un grup de gent que té unes característiques concretes i que naturalment té la seva música. Estudiar això ens permet també, allò que us deia a l'inici, fer una reflexió sobre com som nosaltres. Parlem de ballet, parlem d'òpera, parlem de música de cinema. Jo crec que estan tots els temes que ens marca el currículum i, com us deia, molts més. I amb aquesta intenció, sempre, de mirar des de la música tot el que passa a l'entorn de l'alumnat. I si aconseguim fer-los vibrar amb la música, ho tindrem guanyat.